Invisible. Bon dia, viatgeres, i benvingudes a aquest últim episodi de País Invisible, l'últim de la primera temporada. És el podcast antiboira que us porta a Occitània cada dissabte. Moltes gràcies per acompanyar-nos durant més de 1.100 hores de reproduccions arreu de totes les plataformes. Sapigueu que això és com tenir la tele encesa durant un mes i mig. Crec que el nostre públic es mereix un aplaudiment. Olé! Molt bé. Tu que ens escoltes, em trec el barret. Sobretot, tu també, que em veus des de YouTube, perquè saps que d'aquesta manera, amb els subtítols, ens podem escarrassar amb l'aranès i realment parlar i que tothom se senti còmode amb el seu idioma. Bon dia, Ferri. I com et sents ara que la teva vida laboral bàsicament s'ha acabat? Bon dia, Zep. La meva vida laboral, desgraciadament, no s'acaba. Treballo com un animal. La meva vida professional es va acabar amb la tele en colors, ja. Perquè encara la gent em veu en blanc i negre. Però, bé, no sé com em sento. No ho sé. Demà al matí t'ho diré. Demà m'afaitaràs. Aviam, demà potser estàs una mica entumit. Demà avui anem diumenge... amb mala bava. Avui anem amb mala bava perquè avui hem convertit la Vall d'Aran en un ring de boxa per un combat molt especial. I uns convidats també molt especials. Avui, Naut Aran versus Baix Aran. Per Naut Aran tenim a la meva dreta, a la meva esquerra, i tenim en, amb 70 quilos de pes, en Marc Espí, el tigre de Garòs. Bon dia, Zep, bon dia, Ferri, Maria, Joan, tens punt des de Baix Aran, que vengui fort. Això, aquest és l'esperit, Marc, molt bé. I a l'esquerra d'en Marc de Garòs tenim pel Baix Aran, amb 70 quilos de pes, en Marc Espí. Ai, en Joanet Carabies. Bon dia, gràcies per canviar-me el nom, Zep. Bon dia, Zep, bon dia, Ferri. Si pogués, en tindria dos, d'en Marc Espí. Bon dia a tot i Marc Premaniste, perquè si no estàs a Teroli de Mata, ho huele más a tastar. Au, va, que això l'ho va fort. I d'àrbitre hem portat a la... No, des del tercer de Marc Atussa, a la Maria Millan! A veure, jo a seu ja no m'agrada com a comença això, eh? Què hi ha això de categoritzar les persones per pes? Bona, jo no sabia si te coneixis, de quina casa és. Jo, de Ravenclaw, i tu? Aquella de Westever a Vila perdida en Turano. Nois, va, aviam. Si algú es posa amb la meva àrbitre, jo hauré de treure la botzina i una amonestació. Així que, si us plau, tinguem molta pau. Vosaltres no, vosaltres ja us podeu barallar. La meva companya, Maria Millan, no es toca. I va, ara que ja estem una mica més calmats, podeu escalfar o refredar-vos, que també us fa molta calma, o molta, us fa molta falta. Ara tindrem uns minutets una mica més tranquils per veure què es cou a les xarxes, perquè vull saber què en penses tu d'aquest ring de boxa. Marxem de Quatelocs a Quatechan, 4chan, amb el nostre company Zaku. Explica'ns com ho farem, això. Bon dia, nois, bon dia, Seb, bon dia, Ferriol, i per descomptat, benvinguts al País Invisible, Marc, i benvinguda, Maria. I com no, encantat de tornar-te a tenir per aquí, Joanet. Bé, veig que avui l'ambient a l'estudi està força calent. Si t'he de ser sincer, Seb, me n'alegro que no m'hagis presentat com els nostres convidats. Per ara prefereixo mantenir en secret el meu pes. Sé que avui tenim un debat força intens i tinc moltíssimes ganes de saber l'opinió de cada un dels nostres convidats. Però jo avui us porto a algú molt especial. Com tots vosaltres sabreu, el d'avui és l'últim episodi de la temporada. I tenim un munt de coses encara per dir. Més encara de les que ja hem dit durant aquests 16 episodis.
Avui m'agradaria que totes i tots vosaltres, que ens escolteu i que ens veieu, pugeu al cotxe amb nosaltres per refer el camí d'aquest país invisible que us hem donat a conèixer. Tot va començar el 28 d'octubre de l'any passat, quan anunciàvem amb aquest tuit l'inici d'aquesta travessia. Neix País Invisible, un animat podcast antiboira en català en tots els accents d'Occitània. A partir del 5 de novembre, cada dissabte trobaràs un nou capítol a la nostra web, a les xarxes socials i allà on escoltes els podcasts. El nostre tret de sortida el vam marcar a la ciutat de Vieja, al primer episodi, acompanyats per telèfon d'en Carles Velda, músic integrant d'OCE Brigada Internacional, la banda sonora que ens ha acompanyat al cotxe en tot aquest viatge. Avui comencem un nou viatge a través de l'Occitània gran, d'aquest país que ha estat amagat als nostres ulls tota la vida. Amb l'empenta que ens dona la versió de la cançó original de Claudi Martí, Per què no m'han dit a l'escola el nom del meu país, convertida ara també en sintonia del nostre programa. Coneixem què són les cerimònies, descobrim un petit tros d'història de l'Aran de Vieja i com ha sorgit la idea i el projecte d'OCE Brigada. Aquí, en aranès, se'ns explica que la cerimònia és un document que hauria pogut ser habitual a l'època, però que és l'únic que es conserva. Si la batalla de Moret va ser el 1213, el 1313 és quan s'assigna la cerimònia. Ja havien demanat tot aquest temps, hi ha hagut un tractat d'emparança i diversos tractats. El projecte aquest, OCE Brigada Internacional, aquest disc, ens el podies presentar una mica? Sí, mira, ara farà 10 anys. D'aquí, i amb l'immortel a la ràdio del cotxe, vam creuar la frontera per anar a Rodés, al vell mig d'Occitània. Allà descobrim l'Estivada, l'origen de la cançó d'en Joan Petit, i ens endinsem fins a Crespin per visitar la casa natal de Joan Modó, on el nostre convidat, a través d'una trucada telefònica, Jaume Figueres, ens explica més curiositats sobre la vida de Joan Modó. És el Joan Petit com balla, que balla amb el dit, que cantem aquí. Hem fet un gran viatge per conèixer Occitània i per això us he preparat aquest vídeo explicant la ruta que hem seguit i la gent que hem conegut durant tots aquests mesos. No vull acaparar ara mateix tota l'atenció de l'episodi jo sol, així que aviat tindreu complet aquest vídeo al nostre canal de YouTube per si voleu recordar junts aquesta aventura. Per mi és dels millors autors que hi ha de la literatura occitana actual del segle XX. I què és el que explica Vudú, que és tan essencial, que ens parla a tots a un nivell tan, tan intern? Mira, és una obra que se situa dins la línia agònica de la literatura occitana, que això ja ve de Mistral, del poema del Roine, de la bèstia del Vacarés. Aquesta línia agònica... Sona la versió de Joan Petit al nostre cotxe mentre reflexionem al respecte de la fosca veritat d'aquesta cançó. Aquest cop, la carretera ens porta a Foix. Des del País Invisible hem volgut acostar Occitània a les vostres cases. Espero que hagueu gaudit tant com nosaltres aquest viatge. Hem descobert junts un munt de racons, gent i cultura. Però la nostra feina no queda només en aquests 17 episodis. Hem tret l'aranès a les xarxes omplint-les de veu, de coneixements, de cultura i de llengua. El nostre viatge ha anat molt més enllà del que us hem pogut ensenyar a través d'aquests episodis. Hem acostat Occitània a TikTok, a Instagram, a Twitter. Mitjançant el joc del mot amagat, us hem fet partícips d'expandir Occitània a internet d'una manera més entretinguda. Heu pogut trobar fins a Twitter amb curiositats, nostres o retuitats. Hem posat la nostra veu i la dels convidats i col·laboradors a TikTok o a Instagram Reels. En definitiva, hem volgut posar el nostre granet de sorra per fer de les xarxes un espai més on parlar l'occità. Per fer l'occità més present a internet. Més present a casa vostra. País Invisible va arribar al top 14 de podcasts de llengua més escoltats d'Ivox i al top 100 dels més escoltats d'història. Des d'aquí, des d'aquest petit espai de casa meva, voldria donar les gràcies a tot l'equip de País Invisible per donar-me l'oportunitat de formar part d'aquest projecte. I sobretot, gràcies a tots vosaltres que ens escolteu per fer-lo possible. Per, com va fer ocultar, posar també el vostre granet de sorra. I per tots els missatges que ens heu fet arribar. Gràcies a vosaltres, tal com ha dit en Sep a l'inici del programa, hem arribat a més de 1.100 hores de reproducció. Més de 650 seguidors a TikTok, més de 300 a Twitter i fins i tot reconeguts amb el Premi de Joves Influenciadors del Català i l'Occità de l'Euroregió. Però que això no és un comiat. Continuarem al peu del canó a les xarxes. Continuarem tenint el mot amagat al nostre web. Segurament també algun directe a Twitch.
Des d'aquí us animo a totes i a tots els que sou mecenes a l'aixeta a no deixar de ser-ho. Voldríem continuar aquest viatge per Occitània i per fer-ho necessitem de la vostra ajuda. Agrair, com no, a tots els que ens heu donat suport a través de la vostra subscripció i animar-vos a tots a ser mecenes d'aquesta aventura. No margeu encara, que estic escoltant molt de rebombori a l'estudi i crec que els nostres convidats no aguanten més abans de tirar-se la taula pel damunt del cap. Fins aviat, ens veiem. Adeu! Ja sé que cauen. Tu estem a dir, jo no vau tal és que aquí me cauen. No sabeu si que defensen... Zaku, m'agrada molt el que has fet amb el mapa, de debò, que t'estava escoltant, però és que aquí ja s'estan barallant. És que jo no ho puc entendre. Ferriol, si us plau, posa una mica de pau. Jo, pats. Hòstia. Feu pau. Fumeu la pipa. Va. Aviam. Perquè... Pau, se va anar de pau. Per què aquesta enemistat, Ferriol? Jo no ho entenc. No és una enemistat, és una diferència, i crec que els uns sense els altres no podrien viure. Es necessiten i, a més, se cauen. Se cauen i s'estimen a l'encop. Cauar és escalfar-se, eh? Vist des de fora, la Vall d'Aran... Per mi hi ha dues Valls d'Aran bastant diferenciades, que és la Vall d'Aran de la Nacional 230 i la Vall d'Aran de la Comarcal 28. Elija el seu sabor. Elija el seu sabor. El sabor de la Comarcal 28 està ple de pijos amb descansos de 10.000 euros, que van esquiar a Baqueira. A sus cases araneses, a un jacuzzi... Sí, viviendas tríbicas araneses recién envejecidas con su jacuzzi tradicional. I, bueno, en canvi, Baix Aran, l'altre Aran, el de la 230, està ple de francesos o d'occitans que es pensen que són francesos, que van a menjar paella a Bussost o a comprar a supermercados boialers a omplir-se les butxaques de tabac, les butxaques i els maleteros del cotxe, de tabac, d'alcohol i de tot el que poden. Ferriol, però això no té cap mena de sentit, perquè els aranesos porten tota la història junts. O sigui, què m'estàs explicant? Mira, si agafes el Vademécum aranense de Josep de Montoya, que ja t'explica els dos bàndols que hi havia durant la Guerra dels Segadors, els dos bàndols que hi havia... La Guerra dels Segadors, Naut Aran va prendre partit per un bàndol i Baix Aran per l'altre. Quan la Guerra de Successió, Naut Aran va prendre partit per un bàndol i Baix Aran per l'altre. I els cognoms de la gent que es barallaven en aquests bàndols diferents ara són els mateixos cognoms, les mateixes famílies que trobes a Unitat d'Aran o a Convergència Aranesa. Vas veient que encara anem trobant una mica això, però sobretot, no ho sé, les diferències també són perquè Naut Aran són gent molt semblant i han tingut tota la vida contacte amb Cuseràs i Baix Aran han tingut tota la vida contacte amb Comenge. I llavors és a la mateixa vall, però amb dos referents a fora de diferents. Que els de Baix Aran els titllen de catalans, però tampoc és... No és gran cosa. Llavors, m'estàs dient que treballem a dues alçades. Els que es pelen de fred i els que no. I després, a part, jo crec que avui també hauríem de recordar que la Vall d'Aran no és que sigui dues parts diferenciades políticament, són més aviat sis, que són els terçons. Els terçons eren tres, per això es diuen terçons, o terços, en aranès. Que... Són tres, però en volem el doble. Bueno, originàriament eren tres, al principi de tot, el terçó de Bussost, de Viella, de Garòs. Sí, tu encara te'n recordes, oi? Quan era jove. Tres, sí. A la segona glaciació, hi havia, davant de l'aran, eren tres terços. Ara, després els van dividir en sis, però es van seguir dient terçons, que són, diria, Quatelocs, l'Airissa... Marcatusa, Castiero... Artillers de Garòs... Pujolo. I el terçó de Pujolo, bueno, fet Artillers de Garòs i Pujolo, és la part diferencial de la part del fons de la vall. De fet, en totes les cultures, en totes les nacions del món, sempre els fons de les valls és la part més conservadora. I és on sempre les coses han quedat més... No sé com dir-ho, les innovacions sempre han arribat a les parts baixes de la vall. I llavors sempre hi ha les diferències, sempre a totes les valls, la part alta i la part baixa sempre han estat diferents. Molt bé. Aviam, en Marc és de Garòs, d'Arties i Garòs. En Joan és... D'on ets, Joan? De Les. No, és de Canejan. Vale. No, Tarsú? De Quatelocs. Quatelocs. Bueno, ell és de Dius Locs des Quatelocs. Just de Quate. I la meva amiga Maria? Betlán, Marcatusa. Aleshores, aquí cadascú m'heu de defensar, eh? Vull dir, si us plau, jo vull saber
quin és el millor lloc on jo puc anar-me a viure. Així que plantegem una petita dinàmica on realment puguem barallar-nos. Bueno, els explicarem una mica, els anirem plantejant temes, perquè aquí tots tenim papers, però el guió l'estem improvisant al moment. Sí. Ells no saben què els preguntarem, però ja ho porten... No, no és que ho portin superpreparat, és que ho porten de naixement. Que ho hem gravat ja, na sang. De base. Sí, bueno, a veure, diuen, tots els nens deixen amb un pas sota el braç, tots els aranesos deixen amb un esquí sota el braç, i els de Naut Aran no van a Baix Aran, i els de Baix Aran, quan pugen a Naut Aran, intenten dissimular-ho. Doncs au, vinga. Poseu-me una música evocadora, perquè... Tutti és sos, tot error, era argent, és diamant, som teixos... Avui estem... Som a la meva caseta. La meva caseta invisible com el país invisible, perquè ara mateix encara és un solar, però d'aquí sortirà... Cada nou explorador que vagi a buscar Occitània sortirà d'aquí. Tindrem l'associació més ben preparada del món. Tot per poder-vos rebre. Aquí, on estem, és on es parla l'aranès més pur, on es menja la millor olla aranesa. No hi ha reducte de català ni castellà, perquè l'occità és l'únic idioma oficial. Són els més consentits per l'Estat. I, a més, i som convidats. L'únic problema és que no sabem on som. De fet, el que m'has estat descrivint és el país invisible, però invisible del tot. Ara, que ens agradaria fer-lo ben visible, també és veritat. Jo les volia demanar als convidats... Era aigua de nodes? D'amb què sé, eh? D'amb escares. D'amb escares o d'amb nodes? A què quedam? A veure, aigua de nodes, no hi ha aigua d'escares. Però sé d'amb escares. Sé d'amb escares, sí, correcte. Vale, d'amb nodes també. En casa nostra, en Nautolo, tu estem havent dit escares... Els nodes, sí, a que pram entre parlar de l'aigua de nodes, del licor. Més... Perquè la N en baixarà, no... No ho sabi, de dia a dia nosaltres utilitzem escares. I menjats per Candelera? Crespets. Pasteres. Pescajús. Tutes? I no n'hi havia una tercera, Parri? Ah, ui, més n'hi haurà moltes més. Allà a la Naut Aran diuen Ma, a Baix Aran diuen Mang, uns diuen Eja, els altres diuen Eva, i Auet o Abet. Ah, i fins i tot el Naut Aran pot sentir la gent gran encara tanca les as finals a O. Mm. Era Tauro, era Gleiso... Escuto. Escuto. Vull dir, tenim... Sí. Vols, vull dir, jo et puc portar un especialista i que t'expliqui quin és el parlar de Pujolo, eh? Ara em diràs que te'n vas directament a la Universitat de Lleida a buscar algú de la càtedra d'estudis, no ho sé, romànic, potser estudis occitans, estudis occitans, potser un expert en dialectologia, potser algú... professor reputat? Pues sí. Ostres. I a més, president del Consell Consultatiu de l'Aranès. Com te quedes? Ets un àngel. Molt bé, doncs escoltem en Jordi Swills. Què té a veure el pujolenc amb el català? Són el mateix idioma? Que estan parlant bé? Estan parlant... Què els hi passa? Si us plau, Jordi Swills, com parlen? És la idea aquesta de Pujol, no? És pujolencs, no? Que són diferents. També tenen ells mateixos una certa identitat pròpia. Aquesta n'és una, no? Entre crespets i pescajús. Després, tu mateix també n'has dit una, nodes escares, no? Escares és més de la part baixa i nodes és més de la part alta. Llavors, hi ha qui pensa, veus, node... Nodes s'assemblen més al català, no? El Pujol ho parlen més acatalanat, que diuen, no? Hi ha altres diferències que són més... Potser d'aquest lèxic més gramatical, no? Que es digui de gust en lloc de dir a res, o que es digui mai en lloc de jamés. Això també passa a Pujol. Mai podries dir que és un catalanisme, però bé, vale, admetem que podria ser-ho, però tampoc no és 100% segur. Altres
potser més interessants per mi, que no són tant de lèxic, són de fonètica. Per exemple, a Pujolo no pronuncien les enes aquestes velars finals, no? Que en la resta de la vall diuen pang, bing, mang. Doncs a Pujolo això és pa, vi, ma. I ah, després també la morfologia del verb, que diuen, fan la diferència entre les tres conjugacions, no? Cantava, voleva, dromiva, no? Mentre que la resta de la vall es cantava, però volia, dromia, no? Aleshores, llavors, això sí que és una cosa que es coneix molt, molt clarament. I després aquestes us intervocàliques, que a Pujolo són bé, no? És a dir, en lloc de cantaua diuen cantava. Es tira més cap a fer aquesta mena de A velaritzada, no? De dir porto en lloc de porta, no? Que això, si vols, doncs és una mica subtil, però sí, és veritat. És una cosa que també internament es remarca, aquesta diferència, aquest contrast fonètic. Moltes gràcies, eh? S'explicava el gran mestre celestial. Què ens ha dit? Doncs, bàsicament, això. Vull dir, Pujolo, va gerant, sempre ha tingut contacte directe a Riu Garona en Jus, cap a Comenges. Vull dir, quan algú de Bussós o de l'Est volia crompar i apadena a Crespets, n'anava a Sant Gaudens, o a Montrejau. Però és que, durant molts anys, vull dir, la gent li eren igual les muntanyes, i més quan has nascut entre muntanyes, t'has quedat entre muntanyes, tu quan vols anar d'aquí a aquí vas en línia recta, agarres en macho i pa, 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 pa. I què feien de Salardú? No baixaven tota la Vall d'Aran per baixar fins a Sant Beat o Sant Gaudens? Se n'anaven al Pallars perquè parlen igual. No se n'anaven al Pallars perquè parlen igual. Però bueno, al Pallars també parlen una mica raro, però parlen català ja. Agafen un garrit a de la, i cap a Betxac. I clar, vull dir, fins i tot a la plec de Montgarri ve la gent de Coseràs. Sí, sí. I els apujolos hem tingut més contacte amb la gent de Coseràs. I per tant, el parlar de Nautaran és més coseranès i el parlar de Bajaran és més comengers. Però bueno, aquesta sí, és la riquesa. Sí, sí, agafar-li directe és una actitud molt muntanyola. Amigo. Jo dic que la línia directa és per aquí. I si hi ha un bosc, el talo, per exemple. Sí, sí. Hola, jabalí. Hola, jabalí. De debò, jo ara m'he quedat molt més tranquil de pensar que el pujolenc és, per mi, fins i tot, més maco. Més pur. Jo dic ma, jo dic pa. Hola, eh? Vigila. Joanet, no creus que és més maco? No. És evident. Bueno, aviam, el que està estandarditzat realment... I et baixaran. Et baixaran. Sí que és veritat que tots els parlars de la vall són bonics. El de Naut Aran és bonic, el de Baix Aran també, el de Canejan, el de Tredos, per exemple. El Tredos és especial. Sí, tu dices és juvenis. Exacte. Ai, sí, molt conscienciats els joves de Tredos. Bueno, va, nois, potser que traiem un tema candent. Un tema que està aquí, a la cantonada, ja, eh? Què passa que amb aquestes festes del foc? En això jo crec que tots podem estar d'acord, que és de les coses que més uneixen la Vall d'Aran. Se te oxaveses. Ui, lo que ha dicho! Home, jo quan vaig a la Vall d'Aran, escolto a Sarabat d'Aran cantar... Es plantat enmig de la plaça. Amb l'aro de l'est, jo és que dic, és que això és patrimoni de la humanitat. Vull dir, a mi que no em diguin en lloc més. Vull dir, qualsevol altre lloc que ho intenti fer, és que no em faré res tan maco com allò. No ho sembla. Què dides, Marc? No, jo pensé que... És polit, sí, clar, que és polit. És rebell. No cal desbrembar que jo a esta. La veig... Tu a què vas? A veure un espectacle o vas a era esta? Pues vas a era esta, anar amb la família, veure un viatge... Sí, és molt polit, però si te'n vols passar bé i vols ensenyar-ho et salvatge, on t'has d'anar i hi ha arties, no? Es fa avorrit allà a l'est. Les humaneres de Bedecac, no? Bueno, sí. Garrame la suca, la fotem en terra, la passejam per tot el poble, la vam cremant, vam cantant, vam beuent, gent la va saltant,
acaba fent final en casa del batlle que s'ha d'encarregar de Murtag, no? Jo penso que aquí ho sé, esta, de veritat. I a la vegada s'ho pide a veure perquè encara no ho havia esbegut. Correcte. Exacte. És important, no? Arties, clar. A saltar davant del foc, perquè a més a més la simbologia és que et doni bona sort, perquè clar, és que si no et dona bona sort és que potser la palmes. O te quedes aquí en... o la palmes era Madeixanet de Sant Joan, que també seria... I amor Veroia, eh? Rubén és un pujolo. És patriòtica. Bueno, sí, són dues maneres de viueta. Era esta, no? Jo vaig més salvatge, no? Més bèstia, com ha dit tu, jo com ara gent d'aquí a un nau. Iauta, ell, pues, jo més cultural, no? Més de mera família, sí que és veritat que distinguim públic. Jo hem tenut a gent a dir de que han pujat a Taro, sí. S'han engüejat, i també hem tenut a gent a dir de baixar a Tararo, hem engüejat. Perquè ell depèn del públic de... que va tarar esta. No? Però sí que és veritat que el tarot pots ficar més a dins. Sí, no? Clar. A l'est sempre hi ha el tema de les barreres i els balls. És que mos hi metem en l'agents de tot l'agents de Raro, hem escorbillues. Se cau curre, es pompies. I jo ara hem de disparar així, que ara en Tour de Charo també, que l'han agarrat sí, els escorbillos ja, de l'est. Ja està tot en brasa. Ja és brasa. Sí, ja, sí, no, sí. No tinc la por de que em caigui... No sé, això que dius de que en Taro, en Arties, se hi calen més. Oi tant, que se hi calen. Jo coneixi gent que ha acabat era net de Sant Joan en Hospital de Vieja. Tu estàs a favor de Taro? Jo soc que digui que en Arties se viu tant que la gent acaba en Hospital de Vieja. Aquesta àrbitra no hi imparcial, vull dir, o sigui, no hi imparcial. Bueno, tu has anat als dislocs. He anat als dislocs, no? Per això digui que en Arties acaben en un hospital de Vieja, d'en pis de l'Esta de l'Est, no coneixia de res que hagi acabat en un hospital de Vieja. A veure, ell ja causa t'ha quedat a pensar. És molt més complicat que acabes en un hospital de Vieja en l'Esta de l'Est. Està bé que hi ha un tros d'Aaron de Sus, bàsicament. Que ha passat, eh? Ha passat. A veure, fins final, oi, et guec. També us diré que ell, força més perillosa, era esta de Sant Pere, que no hi ha huec de Pemiei, que era esta de Raro. Quan le quillen. Exacte. Era xasclada, també te diria que hi encara més. Perquè Raro de l'Est hi ha tot un procés que diré tot eren, no? Sí. I ahir com a... i una trilogia, no? Ah, explica'ns una trilogia amb totes les possibilitats que tenim de morir mentre acabem de fer-ho. Sí, hauem de començar a parlar d'aquesta trilogia d'estes, m'ho hauem d'anar amb més de mai que ahir. De Jaleu, no? segon cap de setmana de mai, i quan ell era xasclada de Raro. Què hem en xasclada de Raro? Què sé ja abans de xasclada de Raro? El que consisteix aquesta esta, ell en baixar, et que serà hagués aguet de 12, 14, depèn dels metres que li vulguem meter de la muntanya, baixar-lo un tap poble, i li pius passejar-lo des de el que ven a este carrer de paisats, a miar-lo tot el poble a massa, que ajudo a causa que me sembla força polida, amb força sentiment, no? Tot el poble a mi en qui era la plaça, i aquí ho començaríem a xasclar-lo. Què hi era acte hagués de xasclar-ho? Quan parlem de xasclar, pelar-lo. Le pelam, i d'emplús le clauarem el que seran les cunyes, que són petit i trossi de... Les xascles. Exacte, les xascles, petit i trossi de... De besta. Sí. Le clauam ta que serà baix d'Aurim. A la vegada se n'anarà d'Aurim i hagués... l'objectiu és que se seque en xinyau. A la vegada hagués ara, val? Us hagués d'imaginar que ja l'hauem pres, més l'hauem en terra. Le deixam apartat, d'acord? En la plaça. El dia 23, que ell era vigília de Sant Joan, era net de Sant Joan, i quan cremaram que ja ho hem plantat. Que hi ha un any que hi ha... Hi ha un any que ja demoren a plaça. S'ha dit que era, doncs, bueno, demoren un any a plaça, no? D'emplús ja et 29, que ell Sant Pere, i quan qui hi ha, que ho hem premanit, t'ara xasclada. A l'espera que ho diguem, que hi ha un procés, ell Caucarren polit perquè ves com a neix Caucarren i ves com a morís. D'acord? Si em veu de lo que hi era ara, seria protecció, fertilitat. Per què fertilitat? Perquè agarram totes aquestes cendres que desprèn era ara, en viatge ja cremat, les tiràrem en guard, o per exemple les salvaram en casa, quan força ebnes volien quedar-se en cinta, a la vegada salvauen aquestes cendres en casa, en ta poder ser... I la gent que si ho causes l'agents un paper en meten aro... Sí, és una tradició que no s'ha vist exactament molt, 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 molt...
antigua, però de ja anys que se jura que més era que he escoltat de força anys, era més antiga que parlesquem, i que se diria que els emnes tirauen unes monedes de temps aquest, tirauen unes monedes en ascendre de l'aro, a la vegada havien de recollir les dempius quan l'aro acabava de cremar de tot, les recollien i s'havien de salvar aquestes monedes en casa seva. El dia 24, com aquest era esta de Sant Joan, el dia de la esta major, a la vegada es preuvi passauen pescats a recuelle monedes, limosna, no? I a la vegada se diria que aquestes emnes le dauen les monedes a aquestes persones i l'havien de demanar son nom. I se diria que son nom coincidiria d'amet de la persona que li demanaria que se maridesse d'amera. Xinyau, a la vegada va en turta a vedre amur, no? Xinyau, a tau. Te vas a maridar, Damien, que sí. Com a tu que m'havies a demanar sos? Qui és? Jo sóc, pues, Pei. D'un que és el meu nom, se dirà Pei. Uau, ostres. I tan maco que és, això, no ho han reconegut de cap manera, les tradicions. És que ara els pidolaires i Tinder no coincideixen mai. Ja. Perquè ara els hauràs de dir quin és el teu nick. En lloc de... Uau. I molta pressió, no, això? Se havia un home que s'ha dit, no sé, Joan, a cercar aquestes que jo he recollit. El meu nom es dirà Joan i sí, com a... Sí, estàs com a tota la vida pensant. I com a molta pressió, vau a cercar tot i a Joan. Claro, i com a no hi ha cap de prou, que si digui Farri, jo així so, se li va tenir tota la vida, saps? No me va marir de jamés. Exacte. Bueno, pots... emparellar-te amb una noia, després quedar-te sense casa i demanar-li a la teva noia que mantingui. Demanar-li el moina i l'any que ve anar-li a demanar... Tet, no sabis, en Artí escena hi ha un procés a tau com a oi son caranet de Sant Joan. No, a veure, sí que... Le causes clar, no, també, deixar-li secar. Claro, la dic saps clar, em passa que, bueno, tampoc... No es planta. No tant, tanta cerimònia, sí que va al poble, la tallen, et baixen, però... O sea, què és això de tota tonteria? Més molt folclòrics. Sí. Ja aquí vamos a lo que cau anar. A la faena. L'has aquí en camí de salida en entrada d'Arties, l'has plantat. El dia de Sant Joan se li cal el huec. En viatge ja comença de cremar ben. Se fot en terra, s'agarren les cordes i se comença a passejar per tot el poble. I quan s'acaba? Diu que és quan s'acaben els vidus de gasoil, suposi. Ja. Perquè et delaven tirant gasoil, et deixes. Ah, que fort. Sí. Tota que la gent saute, tiren gasoil de que és ja l'ama, no? Oh. L'equillat. Mentre salten. No ho sé. No, quan hi ha en terra... Sí, després digui se l'equillen. Un viatge s'esclat, se l'equillen. El que nosaltres diem en Sant Pere. Oh, sí. Ah, sí. Se l'empujar i l'equillen. No hi he pujat ja més, ara, esta de... Oh. Jo era de les, l'he vist per streaming... Però... Que vis anys meteren una webcam, ja podies... Bueno, perdona, cada any se televisa per canals, de YouTube, també per ja altres cadenes. Ah, ja, sí, partejaran. Es diu, és un patrimoni de la humanitat. Sí, el que acabem, es diu, és un patrimoni. I ja pot estar millor que Rauta o no, més són els dies patrimoni de la humanitat des de desembre de 2015, si no m'equivoqui. A mi el que m'ha encantat, Jep, és que l'un va dient que un... Ell diu que aquesta és millor, l'altre diu que l'altre és millor, però un només ha anat a la d'Arties i l'altre només ha anat a la de l'Es. Sí. Un no ha vist mai la d'Arties, perquè, a més, quan l'Arties estaven saltant l'aro, ell estava vestit de curvi i ballant al voltant de l'aro, i mentre diu, l'he vist retransmetre per streaming, però... Però el Marc estava posant... Però estava allà tirant bidons de gasoil i saltant, vull dir que tampoc l'he vist mai. Hi ha hagut un any que jo avui era possibilitat d'anar a tataro d'Arties, i sigui que eren de riades. Oh. Hòstia. Sí. Perquè volien passar... Le passaren tan un altre dia en Arties, pensi, més en ta de Wander Estiu, a la vegada diguera més de l'est. Ara era nostra. Ara ho hem d'anar a veure. Ho hem d'anar a veure que en aquí un au. Més, bueno, després per motius personals no hi pugui anar, però els meus amics ja n'eren i diguera que les agradec força, Marc. Libertat. Però el que... El guano és molt a més. Que l'equillen són que de tal lugar-lo. Per llogar-lo, i un viatge a la Lluga la tornen a tombar. Ha creat altra diferència. Yeah. L'anqui ja... Us mesi, abantes, Sí. Que el que vos digui. I que sí, can sí. L'Uxaspen, el Uquillen, et diu l'Uves. Sí, sí, et tutaran aquí un metiu, no?
l'inventutaran. I eren de la Covid, no ho sé, creme, que... Eren de la Covid, tu t'emprem més, i érem a massa, que no... No sé, creme... Era gent de... Final és precís, volia engeixir a cada leuec. Tu ja m'entenes. En les cremerem, hem vist i en les... En les hem vist un piròmans, avui hem de crema cau carrena, que em diguem. El que us parlava d'en Papa me digue, però se no ho podeu engeixer, le digue, guarda, just dia 23 he de crema cau carrena. Lo que sigue. Era super exclusiu. Sí. Sigue pulit, sigue pulit perquè anèrem en diferents punts de poble, cada un en grups, grups màxim de no sé quantes persones eren, anèrem uns quants i s'anaven cremant. I se recolleren les imatges? Se recolleren les imatges, hi ha hagut un amic ment que avui un dron, i a la vegada que volà, se recorre tot el poble, pues, en casa de Paco Boya se'n ve dir un arbre, en casa dels meus oncles en Currau n'hi havia llaute, en casa de mena amic Alexis en cremarem llaute, la vet n'hi havia ese número desbrembis total de set aros cremant. És que tots els corbillers estan superentrenats ja en autogestionar-se. Sí, sí. Ja clarament. Nos reorganizamos. Sí. I d'aquests 20 aros, aixec xar de Bausen. Xar de Bausen. N'hi ha més? Aros n'hi havia tota la Vall d'Aran. Hi ha documentats, no ho sé, en... Jo avui han tenut en Bausen, en Les, en Betren, en Escunyau, en Arties. En Garós, també. En Garós n'hi ha avui, en Miqueu també m'ho diguem que n'hi ha avui en Esbordes. Físicament ara anàvem en Betren, que pensi que encara hi ha, en Arties, en Les. En Bausen. I en Bausen l'han recuperat. Sí, l'han recuperat així. Però de Les no s'ha deixat de deixar més, i de Arties... Tampoc, però cada un també són tres diferenciats. Encara demorant imatges de Bausen cremant. Sí. No les haguem vist. No, perquè aquest és molt familiar. Força. Jo creia que encara no ha arribat la tecnologia aquí. Depèn de què millor, Sí. Se mantengui així. Sí, sí, que se mantenga autèntic, no? Exacte. Maria, tu aquest any a quin aniries? Oh... A veure què dides, Maria. Ei, que ara sent un compromís, les he dit d'aguant. No, jo per com sóc... La tercera opció. A veure, te puc dir que l'ho passi en casa, en Betlán, de mera família, i que aquí ho hem ingué, que quedi com mi reina. Era veritat, ei, que normalment l'ho passi en Les, més no perquè sigui millor, com a concepte, sinó perquè a jo no m'agrada gaire veure. Sautet guec me pou. A la vez, se no veui en un sautet guec, en Arties no hi pinti arrenc. A la vez, veu a Les, que me xaute força veu dansar escorbillues, i aquí ho mag passi millor. Molt bé. 1-0. Ara igual hi era tanda, en Den Fray, se passa et Sant Joan en la Val d'Aran, anar a Arties, segur perquè s'ha de contrari que jo. Bueno, a veure, també en Sin Arties tu t'hi van a veure, ta frai va a dalt de veure. Que veritat. Ta bé. No? Veu qui bo, ta bé, que sembla que sigam... Sí. Bueno, Arties li acaba escriu de matxa, saps? Home... D'Arteres. A nivell d'oci nocturn, no sé... Arties, ara mateix en Arties. Arties. A l'est hi ha un bar a la Cana Carrera, que és una mena de pub... Ja no hi és. Ja no hi és. L'última vegada tenia com la sensació de fer un viatge als anys 80. Sí. Però era molt autèntic, aquell lloc. I era el lloc... Llanès, quan es cedia Eslauets, en Nere, que ha canviat tant... Eslauets, sí. Eslauets, força anys. Sí, en Arties hi ha molt més d'oci nocturn. Jo ara resum d'este, no? Perquè realment, en la temporada d'Iwer... Au, més gent hi ha en Arties. No sé quant pubs n'hi ha, dius, pensi. Bueno, perquè els madrilenyos ja sent d'esta i els francesi no. De tota manera, si vaig a Saltat Taro, passats per empugats, posats jo a dutxa, no descats d'esta, tes pubs, amb tota la pitut de gasoil, que se te queda d'empús de Saltat Taro. Sí, això també me passa, però no puido a gasoil. Això era pitut de... I ja tornes a estar amb la camisa o polo, no? Perquè, a més, com que estàs a Nautaran... Ja de Betún, que ja és de l'aro de Taro, és empatar a esta, a la sala polivalenta, segui de seguit, perquè les xumes a quilòmetres. Clar. Sí, sí. Però mira, a Arties, clar, si després vas a canviar-te, has de viure allà. Perquè si vius una miqueta lluny, ja tens a la rotonda, ja tens els Mossos allà fent bufar la gent. A mi no em sap greu estar tota la nit bevent i fent olor calçot.
No, però la olor de gasoil... Sí. Ei fort, sí, sí. Ei fort. O de jo l'any que vaig anar a Ties estava al càmping i després vaig anar a dutxar-me. Després no podeu fumar. Per continuar la festa. No, perquè, pa! I a l'est, la gràcia és que després a la sala polivalenta hi ha els concerts, hi ha la festa major, i com que allà hi ha la fira, hi ha el... Però clar, a l'est és festa major, i és una festa major... A part de la festa ancestral que tu veus amb les danses tradicionals i la tradició que sembla que facis un viatge a... T'ha passat. A la nit dels temps. Mm. En canvi, després a la sala polivalent, bueno, te'n vas cap allà i veus la fira, et pots fotre unes patates fregides amb maionesa o uns xurros, o comprar les paradetes, tu, que... a la tòmbola, i en el ball, com qualsevol festa major de... No sabies si són les estes més llungues, tota la Vall d'Aran, perquè, claro, eri en Arties, per exemple, també en Garòs, normalment hi ha dos sants, se celebren dos sants, dos patrons en els pobles de la Vall d'Aran. A la veig, per exemple, en Arties, sí que sabia que Sant Jaime, Sant Joan, claro, Sant Jaime, Sant Joan queda força separat. No, separat, no? Sí, 25 de juny sega i 24 de juny un mes. Però en l'est, hi ha més dos sants que Sant Joan, és Sant Pere, que és una meva setmana de diferència. Hòstia, sí. A la vegada sóc que m'he allongat tota la d'esta de Sant Joan, mos arriben aquí a Sant Pere, mos tirem una setmana d'estes. Per això que pensi que és un... Prou, nois. Em sembla que mai us posareu d'acord. Sou increïbles. Jo, aquest any, no puc estar a la Vall d'Aran, però tots els que pugueu, heu de viure l'experiència de l'Aro et Taro. I totes les festes del foc del Pirineu són molt interessants. Des d'aquí hem d'anar acabant. Això vol dir, plebiliudes, que l'equip es pren un descans. Des del País Invisible us animem a emprendre aquest viatge d'autoconeixement. A obrir bé els ulls a les meravelles del País Invisible, a compartir les tradicions, la música, la llengua. Estimeu-les, són una mostra de resistència a la corrosió del món modern. Som-hi, feu-la veure per tots els racons del món. Només així podrem assegurar-nos que la seva cultura i la seva identitat segueixen fortes i vives. Semblava que es barallessin molt, però no se pot estar tancat temps. Més aranès, tus temps. Cap de Garona, lluny de tu que em vau morir. A passejar en ser estiu e com te va ja diu adiu. Un tros de pa, un cop de vi, parla de temps de ben pesir. Un tros de pa, un got de vi, parla de temps de més besi. Ballaran cap de bascunyar, lluny de ti que em cau partir. Ballaran cap de Garona, lluny de ti que em vau morir. Escoires lluències he bufet, tot els records en la paret. No se pot estancar el temps, més ara n'és tostem. No se pot estancar el temps, més ara n'és tostem. Baldaran cap de Gascunya, lluny de tu que em cau partir. Baldaran cap de Garona, lluny de tu que em vau morir. Torna a pujar en Chiaranyeu, un darrer cop que penseu, si t'hi ha de sis de gran callau, guarda't sorell en gran portau. Si t'hi ha de sis de gran callau, guarda't sorell en gran portau.
Valdaran cap de Gascunya, lluny de tu que em cau partir. Valdaran cap de Garona, lluny de tu que em vau morir. Companys de les i de vosos, de Sarardí, de Vilamós, Bremba bon plan de prou ve Joan, qui estima tant la Val d'Aran. Bremba bon plan de prou ve Joan, qui estima tant la Val d'Aran. Gràcies per escoltar El País Invisible. Seguiu-nos a través de la web paísinvisible.cat i participeu a través del nostre Twitter, Instagram, TikTok i l'estrena cada dissabte per Facebook Live, creat per l'Associació per la Difusió d'Occitània a Catalunya, amb el suport del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya.